Lamentablement, una vegada més, a DIF, a pesar d'haver sigut invitat, no ha assistit i això realment ho considerem una falta de respecte institucional. Hem aprofitat la reunió també per a traslladar les peticions dels col·lectius de Castelló i de la Universitat Jaume I i dels sindicats d'una reunió que vam tindre la setmana passada en Castelló on tots aquests col·lectius i institucions es van manifestar la seva gran indignació per el funcionament de les rodalies i especialment en aquesta època d'obres on es queixaven tant de les freqüències com de la fiabilitat del servei, de l'agilització de les obres o del conjunt de municipis intermedis que no tenen cap servei.